És important votar aquestes eleccions europees perquè, de fet, estem escollint qui s'asseurà al Parlament Europeu. I el Parlament Europeu és una instància europea bastant important. Decideixen moltes coses amb els governs, amb el Consell, que representa el govern. I, per tant, quan votem, quan decidim s'asseurà en aquest Parlament Europeu, estem decidint una mica la visió d'Europa, el model d'Europa que volem que es faci, que es materialitzi els anys que ve. No és tant un referèndum, a vegades les presentem com un referèndum sí o no, a favor o en contra de la Unió Europea, i no és tant això. És que estem decidint quin tipus d'Unió Europea volem en els pròxims 10, 15 o 20 anys.